Posidonia Audiosèries. Un dia més, un dia menys. Trobe a faltar el terra càlid. Este sol metàl·lic em té farta. Un altre dia, mateixa rutina. Tirar del cable, botonet, zoom-zoomet i a funcionar. Obrir porta. Com va? Bon dia. Bé, Bridge, amb les piles carregades. Anem a desdejunar, va. Pa acabat de fer. L'olores? Si fora de veritat. Sí, espere que puguem tindre'l quan arribem. Què t'angoixa, Mar? Hi ha molta gent. La porta de la cabina dona un corredor amb parets metàl·liques i moltes portes, clar està. Aquesta claror que ho banya tot se suposa que hauria de fer-nos sentir com a casa, però... ja que és no és l'únic corredor. Hi ha 15 pisos amb cabines repartides en 3 ales que alberguen a un munt d'integrants de la colònia. Crec atabalar-se no és estrany. A més, el que va ocórrer ahir... És normal, Mars. Ja és molt de temps així, però no queda res. Ara agafem l'ascensor i a desdejunar. Després ho veuràs tot des d'una altra perspectiva. Maleïdes píndoles. Almenys així el viatge es fa més curt. Doncs sí. I imagina el que hagués sigut quedar-nos allà. A nosaltres ens queden només 10 anys. Passa tot davant. Quines píndoles agafem avui? Jo ja ho saps. Sí. No ens podem queixar, eh? Des de melmelada fins a peix cru. Jo avui agafe pa torrat amb mantega, xurros i horxata. Jo magdalenes, cafè amb llet i el meu suc de taronja. T'encanta el suc de taronja, eh? Mira, allà hi ha una taula lliure. Anem. Tira. Suquet, suquet. Si es quedarem sense, botar-ves a l'exterior, eh? I tant. Uah, m'encanta. Ja queda menys per provar-les de veritat. Tu creus que hi haurà taronges una altra vegada? Serà tot com abans de marxar? Això vull creure. Això diu l'entropia de Fowler. Davant mateixes condicions, mateixes conseqüències. No sé si tot serà igual, és complicat, però confie que sí. Però bé, si no hi ha taronges, la humanitat podrà renaixer, crec jo. Mira com ens miren tots. Químics, biòlegs, geòlegs, botànics, sociòlegs, informàtics, psicòlegs, mestres, enginyers, metges. No podem tornar a fallar, Si torna a passar, molta gent es posarà nerviosa. Una vegada ha fallat el motor des que comença el viatge. I ja va tot cagalló per sèquia. Doncs sí, però l'antimatèria és així. No té molt bona reputació. Anem a treballar, va.
Bon dia a totes i a tots. Com a capità i cap de la missió, presidisc aquesta nova sessió de control. D'ací a 3 dies quedaran 10 anys per a tornar. Duem 990 anys de viatge. Mireu la pantalla de seguiment evolutiu, la PSE. Queden 390.000 anys per l'objectiu i els primers neandertals comencen a aparèixer. Biòlegs, abaixeu un poc la veu, per favor. Perdone, capità Weinbeck, però és que ens inquieta una cosa. Us carregue un parell d'articles a la memòria de treball col·lectiva. No ens agrada com està desenvolupant-se l'assumpte. Hi ha massa individus. Per favor. La glaciació de Mindel està acabant-se i els neandertals ja s'han diferenciat dels heidelbergensis. Però n'hi ha molts. D'ací a uns milers d'anys es creuaran el camí dels sàpiens quan pugen a Europa. Si els neandertals són tan nombrosos, potser aniquilen els sàpiens. Tenia entès que els neandertals i els sàpiens es creuaren. Sí, es creuaren i s'aniquilaren. Competiren a Europa pels recursos matant-se mútuament. Aquest enfrontament el guanyaren els sàpiens per ser-ne més. Sí, això fan pensar els 2 articles que heu pujat a la memòria de treball col·lectiva. Hem d'actuar. No podem llançar al fem tot el treball que ja hem fet. Votem. Calce la mà qui crega que hem d'intervindre. D'acord. Avant. Professor Charles, prepareu tot. Clar que sí. Sala Faraday. Així estem. Divertit, eh? Un geni el Faraday. Pensar en els camps electromagnètics fa ja 2.500 anys. Un avançat al seu temps. I no tenia formació científica quan començà a treballar en ells. Va, no divaguem. Fixa't en el monitor de confinament que no pot tornar a passar allò d'ahir. Este treball està poc valorat. Si no fora per nosaltres, no avançaríem. Cadascú aporta el que ha d'aportar, Mars. Has llegit això? Sí. Reunió a l'Àgora. Què deu passar? No ho sé. És estrany. He d'anar al perruquer. Espere que el que han de dir-nos siga més interessant. A les 8 ho sabrem. Ací al centre de l'àgora em trobo, amb l'escultura de la terra i el temps a la meua esquena, davant de vosaltres. Ens recorda que queda poc per tornar, però hi ha moments en què la nostra missió perilla, i ens trobem en un d'eixos moments. No podem permetre. Mira, tota la gent guaitant als balcons de les cabines. Sí, no han tingut molt de tacte amb el missatge d'abans. La gent està preocupada. O molt avorrida. Ja ho veus. Per omplir una plaça de 100 metres i totes les façanes que l'envolten? Pareixen ocellets al cel de la terra. Sí. Els arquitectes feren les façanes cristal·lines per simular un cel d'estiu. Molt de talent. Falten 10 anys per tornar al nostre planeta. Ara mateix, els neandertals estan començant a aparèixer. Però hem observat que les coses no segueixen el camí que deurien. Així que ho reordenarem. Mira, la teoria del tot està fallant? A veure què més diu. Silenci! Silenci, per favor! No m'obligueu a silenciar-vos jo! Ui, una amenaça no és el millor ara. Col·legues, estem ací gràcies a la visió d'uns quants. Eixos quants som nosaltres, que ens diferenciarem de l'Homo sapiens per alguna cosa. Tots coneixíem els riscos de la missió, i aquests eren insignificants. Per això la posarem en marxa. Estem veient que Fowler encertà inclús en la desviació. Milions d'anys d'evolució a l'esquena i l'única errada que ha comès ha sigut una fluctuació a l'alça de la població d'una sola espècie. És una cosa tremendament perfecta. No ens deixem dur per les emocions i perseverem. Confiem en tots nosaltres.
El procediment serà senzill, no? Sí, teleportem uns nanobots i els arreglen el desequilibri demogràfic. Podríem anar nosaltres! Crec que tots hem somiat a viatjar en el temps, però... segur que els físics no veuen amb bons ulls aquesta opció. Mireu com tots assenteixen. No és possible, aquesta opció. La nostra velocitat de creuer és del 99% la velocitat de la llum. Anar, allunyar-nos i tornar suposaria un desfase que no ens podem permetre. I més, si hem de tornar a corregir desequilibris més endavant. Tindrem almenys imatges de la Terra? Sé que duem 990 anys així tancats, però només en queden 10. Tingueu paciència. Els nanobots enviaran les imatges. Torneu als vostres assumptes. No sé per què ha dit això d'anar i tornar si estem fent cercles al voltant de la Terra. És ridícul. Deu ser una excusa. Tot i això pense que és millor no anar. Sí, encara que poguérem anar, no seria bona idea fer-ho. Deixaríem empremta, no? Bé, sempre es podria aplicar un corrector de desviació d'entropia, però seria arriscat. Tenen raó a dir que no podem anar. Imagina't soltar allà uns quants de nosaltres i procurar que no toquem res. Que som quasi màquines, però tenim ànima humana. Digues, quina possibilitat hi ha que alguna cosa isca malament? Molt poques. Fa molts anys que s'inventà la tecnologia de teleportació quàntica. Es tracta de configurar una estació de partícules que tenim acotades allà a la Terra per generar els nanobots que baixaran a la Terra, faran la seva missió i tornaran a l'estació. Després transfereixen la informació ací i fet. I l'estació que hi ha? No la trobaran els que creixeran allà? Els pareixerà estrany si la veuen. No és visible a simple vista, estigueu tranquils. Està a uns quants quilòmetres sobre l'exosfera. És invisible a qualsevol tecnologia anterior al 3000. Estarem allà abans que hi arribi. Senyores i senyors, el que preocupa és que s'haja d'anar. Connie, hem de buscar una altra excusa per no deixar-los anar a la Terra. Sí, capità Weinbeck. Segur que a la meitat no els ha convençut això de la velocitat. Però com els diem que sí que podem anar allà? No han de saber-ho. Continuarem evitant el tema i ja està. D'acord.